Per segon any, us agraïm a totes i tots la vostra presència i suport a aquest acte artístic i cultural. Beliars a la fresca, que per cert aquest any és la fresqueta i no ha plogut, que amb motiu de l'exposició a l'habitació de Van Gogh Somnis hem organitzat amb el suport de la Regidoria de Cultura i es fa possible gràcies a la col·laboració de veïnes i veïns que ara actuaran. Un acte on dialoguen la poesia, la música, la fotografia en la seva riquesa i diversitat. Com ja vam dir l'any passat, endavant les manifestacions culturals i artístiques que ens fan créixer tots humanament i culturalment i ajuden al desenvolupament i expansió de Belianes. Que comenci la festa Beliars a la fresca. Per començar anirem més entre poesia i saxo. Començarà la Teresa Coral i després la Inca Berrocal. S'ha fet aquest 7 d'agost, es va complir el centenari, va fer 100 anys de la seva mort. Per tant, Salvat Papasseit és un poeta que tots, qui més qui menys, l'hem sentit musicat, n'hem sentit poemes per diversos recitadors. Per tant, us en faré un parell. Heus aquí, jo he guardat fusta al moll. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll, però jo he vist la pluja a barrals sobre els bots i de sota els taulons a raulir-se el preu fet de l'angoixa. Sota els Flandes i els melis, sota els cedres sagrats. Quan els Mossos d'Esquadra espiaven la nit i la volta del cel era una foradada sense llums als vagons, i he fet un foc d'estelles dins la gola del llop. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll, però totes les mans de tots els trinxeraires, com una farandola, feien un jurament al redós del meu foc, i era com un miracle, que estirava les mans, que eren balbes, i en la boira es perdia el trepig. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll, ni sabeu l'oració dels fanals dels vaixells, que són de tants colors com la mar sota el sol, que no li calen veles. La següent és una poesia molt curta. Jo trobo que el Salvat Papasseit, tota la que és la poesia amorosa, la poesia més sensual, vull dir, més de sentiment, és molt sensual. Treia aquí, parla aquí de la flor d'ametller. Vosaltres jutgeu. Flor d'ametller. Pètal de galta. Quin toc que té, pètal de galta, de noia en rosa. Aquella noia com veu del tren, tota senzilla, de tant cofoia. Si no és l'enginy caçador d'aloses, ningú atina ara el gener. O bé una estesa de roba nova que es fes la núvia pel maig que ve. O bé una cina, tot de xuplets. Jo recitaré un poema preciós del nostre artista nacional que tenim la sort que viu aquí, al nostre poble, del Jordi Trapero. Es diu No quiero, quiero. No quiero morir sin beber el néctar de la vida, que emana de la fuente de los orígenes, donde el espacio-tiempo se funden para dar alas al espíritu y aliento vital a todos los seres existentes. No quiero vivir sin sentir las músicas del universo que brotan y vibran en todo lo que nace, se siente, decae e incluso muere. Quiero renacer, naciendo de nuevo, del huevo primordial del mundo, aquel que genera los millones de formas de energía que todo lo impulsa y conduce a la plenitud de las conciencias sintientes. No quiero morir ni vivir simple o inconscientemente,
deseo enteramente expandirme en la nada del vacío absoluto. Solo, sonoro, silencio, infinita dimensión cósmica. Rosana Miranda de Chile, que voy a leerla ahora, pertenece al pueblo mapuche, es poeta y gestora cultural. Tiene un máster en literatura hispanoamericana y es una activista por los derechos humanos. Este poema que voy a leer está traducido del mapuche al castellano y se llama Yumpal. El Yumpal es un ser mitológico que se repite en todas partes del mundo y es mitad humano y mitad peixe, ¿sí? Entonces los mapuches dicen que son seres encargados de cuidar las aguas de ríos y lagos y mares. Donde viven los yumpals nunca se acaba el agua y la mayoría habitan justamente en ríos y lagos. Una de las cosas que hacen es, de alguna familia, es una mitología, es sacar el hijo de algún lado, o un niño o una niña, y llevárselo al mar. Entonces esa familia será beneficiada y enriquecida con todos los poderes de los yumpal. Abiertas las lunas sobre el barco de las fiestas, blanco es el niño en el círculo que lo devuelve al llanto y a la inocencia de verse repetido en los ojos de la madre. Él sabe que son 3 los arcoíris que pasan por mi sangre. Él sabe y lo repite con su oleaje: para él abro este mar, para que pasen sus caballos por la sal y no se ahogue. Blanco, transparente, es el niño que gira 10 veces en círculo a la izquierda, repite el mismo movimiento y yo extasiada comienzo a morderle en 4 lenguas y son 3 los arcoíris que él me sabe y son 4 los colores que hay adentro y él todo lo sabe por presagio, por sueño venido y repetido, vaticinio de lunas cayendo en las almohadas del niño atravesado por los peces. Ese termina ahí. De una cantante y compositora argentina de tango que se llama Eladia Blasquez. ¿La han sentido nombrar? Bueno, mira, lo que voy a leer es un fragmento de Honrar la vida. Merecer la vida es erguirse vertical, más allá del mar de las caídas. Es igual que darle a la verdad y a nuestra propia libertad la bienvenida. Eso de durar y transcurrir no nos da derecho a presumir, porque no es lo mismo que vivir, honrar la vida. Merecer la vida no es callar y consentir tantas injusticias repetidas. Es una virtud, es dignidad y es la actitud de identidad más definida. Termina. Todas estas mujeres que he leído son lo que llamaríamos en nuestro país los poetas menores. No son tan conocidos, pero realmente para nosotros es lindo difundirlas porque realmente son de nuestra parte, de nuestra idiosincrasia, pero no tan conocidos en otros lados. Laura Pierlet, Uruguay, era profesora de literatura, integrante del taller literario de la Casa de la Cultura de Pando. El poema que voy a leer se llama Atisbo. Andar por la cornisa sin caerte, oficio que aprendiste sin demora ni cálculo excesivo, tal vez dejando sola la piedra que te hace, más raíz, mineral y menos ala. Hubo un descenso lento a cierto abismo donde había que gritar, gemir, sin espantar la llama y el aliento, que por suerte aún, por Dios, no te calcinan. Te asomaste bastante, hay que decirlo, vamos a otear, fisgona del absurdo, sin decidirte nunca entrar a formar parte del pequeño cosmos de siluetas, ya no seres, cercanos ellos sí, quizás, a alguna esencia. Us tocaré una cançó adaptada al saxo, evidentment, molt coneguda, de la Consuelo Velázquez, i que es diu Bésame mucho.
una peça d'una cançó francesa, adaptada també al saxo, que es diu Feuille d'automne. Les voy a leer un par de textos, uno de un poeta, los dos son poetas, compositores, escritores, músicos, bueno, son gente prácticamente en todos los ámbitos que se mueven, ¿no? Uno se llama Fernando Cabrera, que es el primer texto, y el segundo texto es de Leo Maslía. Los dos textos son diferentes. El primero habla un poco de lo que siente una persona cuando fuerzas por la noche le quitan a un ser querido. Y el otro es un poco más suave y habla de la gente que simplemente le gusta escribir. Te abracé en la noche. Te abracé en la noche. Era un abrazo de despedida. Te ibas de mi vida.
Te atrapó la noche, la oscuridad traga y no convida. Quedé a la deriva. Tal vez fue un derroche, los sentimientos más bendecidos flotan como oídos. Te besé en la noche, con aquel beso desconocido que se fue contigo. Te abracé en la noche, era un abrazo de despedida, te ibas de mi vida. Te atrapó la noche, la oscuridad traga y no convida. Quedé a la deriva. Tal vez fue un derroche, los sentimientos más bendecidos flotan como oídos. Te besé en la noche con un sabor desaparecido que se fue contigo. Se llama Viromes y servilletas. Podría decirse bolígrafos y servilletas. Virome es un nombre que en realidad fue puesto por el inventor del bolígrafo Bic, que fue el que popularizó el bolígrafo después de los lápices de plumas y todas estas historias. No me pregunten mucho, por favor. Viromes y servilletas de Leo Maslía. En Montevideo hay poetas que sin bombos ni trompetas van saliendo de recónditos altillos, de paredes de silencio, de redondas sin puntillo. Salen de agujeros mal tapados y proyectos no alcanzados, cansados, que regresan en fantasmas de colores a pintarte las ojeras y decirte que no llores. Tienen ilusiones compartidas, partidas, pesadillas adheridas, heridas, cañerías de palabras confundidas, fundidas a su triste paso lento por calles y avenidas. No pretenden glorias ni laureles, solo pasan a papeles, experiencias personales, zonales, elementos muy parciales que juntados no son tales. Hablan de la aurora hasta cansarse, sin miedo a plagiarse, nada de eso importa mientras escriban su manía, su locura, su neurosis obsesiva. Andan por las calles los poetas como si fueran cometas en un denso cielo de metal fundido, impenetrable, desastroso, lamentable y aburrido. En Montevideo hay viromes, desangradas en renglones, de palabras retorciéndose confusas, en delgadas servilletas como alcohólicas reclusas. Andan por las calles escribiendo, viviendo, lo que ven lo van diciendo y siendo los poetas, ellos los poetas a la vez que se pasean, van cantando lo que ven y lo que no lo fantasean. Miran para el cielo los poetas como si fueran saetas, arrojadas al espacio de un rodeo, hiciera regresar para clavarlas en Montevideo. I us llegiré 3 poemes curts del Jordi Trapero que estaven dintre del poemari Jardí del temps aturat. L'arbre de la vida. Fulgeixen els diamants de l'arbre de la vida en el silenci, de l'espai impenetrable, quan les ones de temps han desaparegut invisibles i només roman la llum que tot ho il·lumina. Al fons, una finestra resta oberta i sona música. Una melodia desconeguda marca el ritme del paisatge. La casa guarda els secrets que amaga des dels temps immemorables i la música és cant de sibila. Hores tranquil·les. A la quietud de les hores tranquil·les sonen els cants dels records, com murmuris i reverberacions, de temps que ens retornen a instants de llum i foscor, de passat, dolors i ombres. El que va ser no retornarà, doncs la vida només és aquest instant. Tarda en calma. A la tarda de la calma sona la música. En el balanceig d'arpegis l'ànim se serena i entre notes i notes en l'espai es dibuixen les formes invisibles. En el mirall vibrant la mà tremolosa dibuixa la casa transparent, el cercle i l'escala recolzada,
en la teulada tenyida d'obscuritat, en la nit que avança, en l'espai buidat de records i enyorances. En la tarda de la calma sona la música. I ara, a partir d'ara, hi haurà tan sols música. Tocaré una peça, també adaptada al saxo, evidentment, d'en Sidney Bechet, que es diu Petite Fleur. Aquesta cançó és més aviat un conte alemany que el van popularitzar els germans Grimm i es titula El plat de fusta. Nen a la vora del foc, mira el seu avi treballar, veient-lo assegut al racó, fa temps que ha perdut la rialla. Un plat de fusta està fent, copiat igual que el de l'avi, i va pensant dintre seu com a son pare explicar-li: el plat de fusta és per tu, com el que gasta el teu pare. Si a ell li tremolen les mans, a mi em tremolen entranyes. El plat de fusta és per tu, quan siguis vell com l'avi, perquè no trenquis cap plat
fins que la vida s'acabi. El pare arriba a la llar i observa el fill que no juga i li pregunta què fas amb aquest tros gran de fusta. El nen tranquil li respon, mirant a l'avi a la cuina: ara treballo per tu, intento fer un plat de fusta. El plat de fusta és per tu, com el que gasta el teu pare. Si a ell li tremolen les mans, a mi em tremolen entranyes. El plat de fusta és per tu, com siguis vell com a l'avi, perquè no trenquis cap plat fins que la vida s'acabi. L'home es queda sobtat i agafa el plat de son pare, llençant-lo a dintre del foc perquè el cremin les flames, i així s'aprèn la lliçó, tot abraçant-se a son pare, i li demana perdó, arrepentit del seu acte. Paraules d'amor senzilles i tendres, no en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre'n, tot just despertàvem del son dels infants, en teníem prou en 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants, d'històries d'amor, somnis de poetes. No en sabíem més, tenien 15 anys. Ella, qui sap on és? Ella, qui sap on para? La vaig perdre i mai més vaig tornar a trobar-la, però seguit al fer-se fort, aquí m'arriba una cançó, belles notes, bells acords, belles paraules d'amor. Paraules d'amor, senzilles i tendres, no en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre'n, tot just despertàvem del son dels infants, en sabíem prou en 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants, històries d'amor, somnis de poetes. No en sabíem més, teníem 15 anys. Ella, qui sap on és? Ella, qui sap on para? La vaig perdre i mai més vaig tornar a trobar-la.
fer-se foc. A mi m'arriba una cançó, velles notes, vells acords, velles paraules d'amor. Paraules d'amor, senzilles i tendres, no en sabíem més, teníem 15 anys, no en sabíem prou, tres frases fetes que havíem après d'antics comediants, d'històries d'amor, somnis de poetes, no en sabíem més, teníem 15 anys. És la cançó del llac Que tinguem sort. Si em dius adeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar ahir. Si em dius et vull que el sol faci el dia molt més llarg i així robar tot el temps d'un rellotge aturat, que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar ahir. I així pren tot el fruit que et pugui donar el camí que a poc escrius per demà, que demà mancarà el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Si vens a mi, no demanis un camí planer, ni estel regent, i un demà ple de promeses, sols un poc de sort, i que la vida ens doni un camí ben llarg. I així pren tot el fruit que et pugui donar el camí que a poc escrius per demà, que demà mancarà el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal
Un nen és petit i mig adormit, la mare se'l mira i junt al bressol no el deixa mai sol, joiosa sospira i vetllant el seu son amb amor, ella pensa tranquil·la i dichosa: el meu fill val un món i un tresor, i la dorm tot cantant-li amorosa. Tes nones, reiet, tes nones, fill meu, que ets un angelet que m'ha enviat Déu. Li besa la cara, el besa el front, petons d'una mare, lo més gran del món. El nen és més gran, la mare plorant li diu cada dia: no surtis de nit i fuig dels brugits, treballa i estudia. I tapant-li els defectes que té, l'aconsella amb carinyo i el guia pel camí del treball i del bé, que és lo que ella desitja i ansia. Perdona'm, fill meu, però jo t'haig de dir que el meu cor et veu per molt mal camí. Qui mal t'aconsella deu ser algun ningú. Fes cas d'una vella que sols viu per tu. Veient-te perdut, per tots despreciat, per què no has vingut aquí al meu costat? Aixeca la cara, no abaixis el front, que et queda una mare, lo més gran del món.
hey, oh, we might big cycle low. Oh, I don't know me like you, yeah. We are the big like a pie, hey, yeah, you got it on. Oh, yeah. When all alone, I kill away the thing I do you. We'll be saying the got all my hair. We the got a road, and I'll be breaking like back and say, taking the got a road. Ain't got the big thing, got a road by the road. Let the break out there, I don't roll my head. I wake the lion, let's decide to take it till the got a road my head. Hang out low, I kill on my hair. Where on the road, my head around, my big gate, the lion low. Oh, baby, send me my baby. Yeah. Doncs ja fem la projecció de vídeo. És molt curtet. Són 4 coses diferents. Us comento només. El primer és un poema d'un dels germans del Jordi i com que està pensat en una obra de Dalí, hem agafat l'obra de Dalí i hem posat la veu del poema. Després hi ha un petit vídeo de naturalesa que sobretot és d'ocells. El Joan Folk, que posteriorment hi ha un meu de reflexes mediterranis, molt curtet, i l'últim és fragments de l'obres del Jordi de l'exposició que té en aquest moment. Esperem que us agradi. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Tres copes, tres culleres, una taula. Una ombra que figura ser figura, present a qualsevulla bella faula. Uns munts de silueta dolça, pura, afirmen que la terra encara bull, malgrat que pocs ja hi vegin l'aventura. Un enllossat tan lleu com ara un full, tauler infinit per a jugar als escacs. Darrere dels pujols se sent l'escull. I dues barques que han perdut els llacs esdevenen desert en estellar-se. Perdunes ens perdrem de nits amb fracs. El món és axioma o una farsa. Desenterrats camells entren a l'aula i trenquen la pissarra en estimar-se. A sobre d'una taula o d'una maula, la fi d'aquells espectres qui detura, i si cauen amb l'última paraula,
Ring along.